En aquests 4 anys, amb aquests 3 mandats de resta europeus, amb aquestes 3 jurisdiccions, la clara conegut la jurisdicció escocesa i la belga, Espanya no ha obtingut cap dels seus objectius polítics, i dic polítics, perquè és evident que Espanya fa servir el poder judicial, que és un poder fonamental en l'estat de dret, que és un poder, la independència del qual determina la qualitat d'una democràcia. Espanya fa servir el poder judicial per aconseguir objectius polítics. I és el moment de dir-ho clar. 4 anys després, crec que ens hem guanyat el dret a poder dir-ho amb tota claredat. Per tant, és el moment de dir-li a Espanya, i ho diré en italià, basta, prou. Prou de seguir un camí que no li dona cap resultat positiu. Un camí que dificulta clarament una resolució política d'un conflicte polític, el conflicte que existeix entre Catalunya i Espanya, el conflicte que consisteix en negar als catalans el dret a decidir lliurement el seu futur, el dret a exercir el dret a l'autodeterminació. Com us podeu imaginar, estic molt content avui. Estava tranquil perquè sabia que acabaria així. Però, dit això, també sento una lògica indignació per tots aquells que intenten dificultar la nostra feina, la meva en particular, com a persona que represento ciutadans europeus i que tinc tot el dret del món a poder-ho fer sense ser molestat, que tinc tot el dret del món a defensar la gent que ens ha votat en les mateixes condicions que tenen la resta. I que ja va sent hora, 4 anys després, que no només les autoritats espanyoles, sinó que les autoritats europees se n'adonin de la veritable dimensió d'aquest conflicte. Nosotros siempre vamos a volver a Cerdeña, pero yo creo que cuando, como dije antes a preguntas de tu compañera, cuando terminemos los distintos asuntos que están entre el Tribunal General y entre el Tribunal de la Justicia, la euroorden en sí misma no tendrá ninguna efectividad ni será siquiera tramitada por ninguno de los países. De hecho, la resolución de hoy lo deja condicionado el seguir sine die, es decir, el día que sea, en función de cuál sea el resultado de la demanda de anulación respecto al levantamiento de la inmunidad y a las prejudiciales. Por lo tanto, es una pregunta hipotética. Ahora bien, dicho eso, todo esto que estoy diciendo y lo que dice el tribunal lo decimos en base al derecho de la Unión. Y antes he dicho, si España sigue en ese momento dentro de la Unión, no será necesario. Y si España sigue fuera, tampoco.